Bé, ara em toca a mi. Bé, moltes gràcies als dos. I com començo? Pues començo quan, a la meva època, quan jo feia el batxillerat als anys 40, estudiàvem els països pels seus reis i teníem tots unes llistes de reis. Aleshores jo recordo que a França hi havia 18 Lluïsos i em va començar a venir la dèria de saber quin parentiu tenien uns amb els altres. I així ens vaig començar. Primer amb aquests, vaig anar passant a tots els països i bé, una cosa que veia quantitat d'arbres i estones i hores a la Biblioteca de Catalunya i així mirant documentació estrangera i d'aquí, etc. No? Bé, primer vaig començar, com dic, amb la realesa del món, que encara ho faig, perquè tinc una base de dades amb el millor programa de genealogia que hi ha al món, això ho podem dir aquí, que és el GNS, que aquí tenim l'inventor. Doncs, tinc ara i arribat a 64.000 persones introduïdes en aquest programa. Són totes les cases sobiranes del món, des d'abans de Crist fins ara, els reis de Tonga, de Samoa, els emperadors de Xina, del Japó, els azteques, els inques, totes les dinasties àrabs, els reis de Ruanda, de Burundi, de Madagascar, en fi, de tots els marajàs de la Índia, etc. No? 64.000, m'ha entrat el mono aquest, estic tot el dia introduint persones a l'ordinador. Però després ja, mentre feia la carrera de dret, que vaig perdre 2 anys, perquè es pot dir que feia només genealogia o coses així, a més de que vaig estar a la presó 2 vegades, en fi, per antifranquista, doncs vaig fer també dedicar-me a la noblesa catalana. I aleshores, des d'aleshores, doncs ja fa 50 anys que m'hi he dedicat. I tot aquest material sempre volia fer publicar això, perquè els països més avançats, Alemanya, publiquen, tenen l'Stammtafeln, l'Schwenike, abans va ser el príncep d'Isenburg-Güdingen, doncs publicar totes les genealogies de tota la noblesa alemana i de les cases reals també d'Europa. Han sortit ja 25 volums i segueixen publicant de tota la noblesa alemana. A Anglaterra també tenen els llibres, el Burkes, que és un volum totxo així de més de 1.000 pàgines, també de tota la genealogia de la noblesa anglesa. Els francesos també el tenen, etc. I aquí no hi havia res. I sobretot a Catalunya, perquè a Espanya doncs, hi ha molta més afecció que aquí. Aquí ha costat bastant i amb l'heràldica encara més. Aleshores em vaig dedicar a això i doncs, dic la meva òpera magna, perquè és el treball de tota la meva vida i tots aquests anys el recull anirà sortint així. Ha sortit primer l'últim, perquè és el, diguem, el més modern, on hi ha les famílies que encara estan vivents i que surten aquí en aquest llibre, no? Per tant, tots els títols, des d'Isabel II, que és quan es van extingir, va deixar de ser un estament oficial, la noblesa, que van perdre pues, tots els privilegis, etc., ja no es van donar més privilegis nobiliaris per ennoblir a les persones. I l'única manera d'ennoblir una família era mitjançant la concessió d'un títol nobiliari. I aleshores això comença el 1831 amb Isabel II, amb el marquès de Remisa, que era un tresorer d'Isabel II, que era de Vic, precisament, i bé, doncs, tots aquests títols, Alfons XII va fer una compilació també de títols a catalans i Alfons XIII també, a industrials, a polítics, a advocats, directors de diaris com els Godó, etc., grans industrials, doncs tot això s'ha plegat i per això doncs aquests que són els que encara avui dia viuen, doncs he pensat que era el més interessant i el que tindria també més ganxo per vendre, no? Aleshores, doncs, aquí estan totes les famílies catalanes ennoblides amb la concessió d'un títol nobiliari, fins i tot aquelles que van passar a Amèrica. Hi ha, per exemple, els comtes de la Diana, el Soler, els Baró, els marquesos de Guaymaró, en fi, totes les famílies catalanes que van passar a Cuba, doncs també les hi posat i són, no? Aleshores, estan amb tota la genealogia que jo conec,
i les he anat posant aquí. Abans he anat perseguint i empipant, diguem, a les persones que surten perquè em donguessin dades per poder-les posar, i si no n'hi ha més, doncs és perquè o no m'han contestat o etc. Ja, per exemple, a cada família també hi ha el seu escut nobiliari. Doncs bé, n'hi ha algunes que no el conec, no l'he pogut aconseguir de cap manera, i això és una pena. Però bé, tot el que he aconseguit i recopilar, pues, està aquí, i espero que, perquè sempre també, quasi tots els meus amics historiadors, quan sortirà el teu llibre, penseu que hem anat a bancs, a caixes, a fundacions, a la Generalitat, de cap manera. Jo sempre dic, si aquesta obra s'hagués publicat o s'hagués de publicar a Aragó, a Galícia, a Navarra o a València, ja estarien publicats els 5 volums. Aquí, res, ho hem de fer gràcies també a l'Ignasi Ametlla, que és el que està fent, diguem, la cosa material aquesta. Doncs hem pogut treure ara aquest primer volum. El segon volum està gairebé fet, perquè són les de les famílies comtals i vescomtals i les seves descendències, i per tant espero que pugui sortir aviat. Direu que és un llibre car, però fixeu-vos que és una obra, fins si la fullegeu bé, que té, val això, no? I a més que avui dia doncs ens ho hem hagut de fer nosaltres, sense cap ni subvenció ni aportació de res de ningú. Per tant, doncs, a mesura que vagin adquirint la persona els llibres, els anirem fent també, perquè és arriscat, com podeu veure això, no? Vull donar també les gràcies perquè han contribuït aquí el Joaquim Casals, que és el que ha creat el programa aquest i ha ajudat moltíssim a fer aquests arbres, i també a la Xavier Garcia a dibuixar els escuts nobiliaris. I ha estat, podeu creure-me, com 30 anys buscant un dibuixant heraldista que fes exactament el que jo volia que fes, i al final l'he trobat, i estic encantat amb els dibuixos que fa d'escuts, perquè el disseny heràldic també és un disseny especial. Per exemple, a Anglaterra hi ha una escola de dissenyadors heràldics, i als Països Baixos també, però aquí un desastre. Amb heràldica, a partir del segle XVI, doncs hi ha una decadència de l'heràldica que s'arriba a casos increïbles, que els propis que es diuen reis d'armes i d'això no en tenien, és que ni idea, no tenien ni idea. I després també va sortir l'any 68, va sortir un llibre que es deia els escuts heràldics dels pobles de Catalunya, d'una persona que l'he conegut bastant, l'hem conegut, però era un afeccionat a l'heràldica, però no tenia res de l'heraldista, i clar, era un desastre. I la pena és que aleshores el que van fer molts municipis, van treure, ai, el nostre escut, pum, i se'l van plantificar, quan en realitat pues, no corresponia ni res. I era una persona que quan no sabia què posar, tot ho arreglava de seguida, els quatre pals de l'escut de Catalunya i a la part de dalt el nom del poble. I així quedava tan fresc, no? Però clar, no pot ser. I és cert que jo sempre m'he proposat també amb la genealogia, la certesa i la veritat sempre, perquè gairebé puc dir que gairebé tots els que m'han precedit com a genealogistes, no n'hi ha ni un, o gairebé ni un, que no hagi falsificat, perquè s'han dedicat a això, o a falagar els seus clients, o ells mateixos a buscar-se antecedents fins a, jo què sé, fins a on, no? I bé, doncs, això era un desprestigi de la genealogia per part dels historiadors. Jo me'n recordo que quan vaig entrar l'any 68 a l'Enciclopèdia Catalana em vaig proposar això, que els historiadors, d'una vegada per totes, veiessin que la genealogia és una ciència auxiliar de la història, i que per tant doncs, és important doncs, la seriositat. Jo sempre dic que la genealogia és una ciència exacta perquè es basa en documents fefaents. Si el document no és fefaent, ja l'has de posar en dubte fins que no es demostri que allò realment és autèntic. Per aquesta cosa dic que és això. I finalment, doncs, ara sí, hi he vist un canvi, que els historiadors ja donen la importància que té la genealogia. Perquè és que penseu que hi ha encara quantitat de comtesses catalanes, siguin de Pallars, d'Urgell, de Cerdanya, el que sigui, que no sabem
qui eren els seus pares. Només en sabem el nom o gairebé res. Doncs falten també recerca en aquest sentit. Es fan recerques o es fan estudis, surten sobre Jaume I, 50.000, s'han dit coses i surten llibres, i però d'altres personatges que no, que es desconeix tot, aquests no interessen. I també són importants. Com no només els personatges de cases comtals i de la reialesa o així, sinó grans personatges de Catalunya, com fan a altres països, com a França, a Anglaterra, els Països Baixos, Alemanya, etc. No sé, per exemple, saber pues, tots els avantpassats de Francesc Ximènez, o si hi ha descendència de Francesc Ximènez, de Bernat Metge, no sé, personatges importants de la nostra història que no pertanyen, diguem, a la reialesa, doncs no... Em sembla molt bé que tothom faci la seva pròpia genealogia, però també és interessant que no només la pròpia, sinó d'altres personatges dels quals no coneixem gairebé res.